Imaginem que posem una pilota en un llençol. Al costat hi tenim una altra esfera, més petita i lleugera. Què passaria? De seguida veuríem com la força de la gravetat actua. La primera s'enfonsarà i la segona caurà cap a la primera. El llençol quedarà remogut, afectat per l'atracció dels dos cossos. Les lleis de l'univers de vegades s'assemblen massa a les lleis elementals de la vida terrestre. Haurem vist en la petitesa dels afers terrenals els efectes d'una seducció gravitacional. I també com aquesta fa més curtes les distàncies i ho canvia tot com si res. Dos cossos que s'atrauen, una distorsió imprevisible, modificacions que afecten cada moviment, canvis en el camp de gravetat, com els missatges que s'escampen de la mateixa manera que ho fa una pedra llançada a l'aigua i activa la seqüència d'uns cercles ondulants. És la dansa de l'espai-temps, que s'assembla molt, potser massa, als afers fascinants que uneixen i separen els cossos del nostre dia a dia. La veu còsmica. Capítol 6. Ones gravitacionals. Benvinguts a La veu còsmica, una trobada local d'abast universal, de mires telescòpiques i d'importància relativa. En cada capítol, el poeta Esteve Plantada, el músic Joan Garriga i jo mateix, Lluís Galvany, des de l'astrofísica, ens apropem als misteris de l'univers de la mà dels científics i científiques que millor el coneixen. Avui volem parlar de les ones gravitacionals, amb una persona que hi ha dedicat tota la seva carrera científica i que, per tant, és una persona que les coneix molt i molt bé. I, a més, ens ha vingut a visitar especialment des de Mallorca, l'Alícia Sintés. Alícia Sintés és catedràtica a la Universitat de les Illes Balears. És especialista en els camps d'astronomia d'ones gravitacionals i caracterització de detectors interferomètrics. Hola, Alícia. Benvinguda a La veu còsmica. Avui comencem pensant en la gravetat, una força que està present en tot l'univers. Al nostre sistema solar, per exemple, els planetes giren entorn de la nostra estrella, el Sol, però què passaria si desaparegués el Sol? Hi hauria uns canvis de tota la configuració gravitacional, diguem. Ens quedaríem a les fosques, no? Bueno, apagarien les llums, però a part, aquesta força que sentim del Sol canviaria tota l'estructura del sistema. Això té una mica a veure del que parlarem avui, potser? Bueno, tenim, evidentment, perquè mentre se van movent els cossos va canviant la curvatura de l'espai-temps al voltant dels cossos. Comencem forts, Doncs, comencem pel principi. Ens podries explicar què són les ones gravitacionals? Doncs les ones gravitacionals són unes petites pertorbacions, però extremadament petites, damunt d'aquesta curvatura de l'espai-temps produït per matèria en moviment. És a dir, jo crec que l'he liat molt, no? Bastant, sí. Bueno, llavors resulta que, d'acord amb la teoria de la relativitat general d'Einstein, ens diu que la gravetat no és una força qualsevol, que no, sinó que està relacionada amb el contingut material energètic de l'univers. D'alguna manera, la matèria li diu a l'univers com s'ha de curvar i la curvatura de l'espai-temps li diu a la matèria com s'ha de moure. I si això ja no ho hem liat suficientment, doncs encara ho podem liar més quan tenim matèria en moviment. Si tenim matèria en moviment, llavors ens tindrem que la curvatura de l'espai-temps s'ha d'adaptar a les posicions de la matèria, però tampoc ho pot fer instantàniament, perquè també la mateixa teoria ens diu que tota informació com a molt viatja a la velocitat de la llum i se produeixen aquestes pertorbacions en aquest teixit de l'espai-temps, que després viatgen a la velocitat de la llum. I ens porten informació del que les ha generada, encriptada. Què tal? A sobre, informació encriptada, no? Clar, tota la informació està encriptada, així és molt més interessant la nostra feina, perquè l'hem de desxifrar. Abans has dit un nom, puc preguntar coses, És que encara no ho he entès, Però abans has dit un nom que és Einstein, no? I també, i de fet, Einstein el que fa rectificar, si no tinc mal entès, la teoria de Newton sobre el tema gravitacional. Sí. I, si no vaig errat, les ones gravitacionals és l'última teoria que encara no s'ha demostrat, no? D'Einstein? O que manca per demostrar? No estic d'acord. Bé, m'agrada coses que està bé. Vull dir, evidentment, si xerres d'ones gravitacionals has de dir Einstein. Home, sí, però així n'es vens més. Perquè si no poses Einstein, no poses la seva foto, ja has venut una 10ª part.
Molt manco. Llavors, sí, això està relacionat amb Einstein, aquí un gran científic de principis del segle passat que va fer una sèrie de coses a distints camps. I entre ells, a la part de gravitació, hi havia una sèrie de problemes que no es podien explicar bé amb la teoria clàssica d'aquell moment, periodi de mercuri, corriment de les ratxes espectrals cap al vermell, desviació dels ratxos de llum i altra una sèrie de coses que amb aquesta teoria sí pots explicar. La precessió del perheli i de mercuri, però després tens aquesta nova teoria que per una banda te relaciona geometria i per una banda energia, que te diu que això és el mateix, és a dir, que aquí tenim conceptes filosòfics amb unes fórmules extremadament elegants i a la vegada extremadament complexes, que Einstein mateix pensava que ningú mai els podria resoldre, aquelles equacions, i estava bastant equivocat, perquè estem parlant de... Quan ell presenta aquesta teoria en 1915 i pocs mesos després tenim un soldat des de les trinxeres de guerra, un astrònom, Schwarzschild, de Potsdam, Alemanya, li envia ahir unes equacions resoltes amb una sèrie de simplificacions, simetria esfèrica, que eren les equacions de Schwarzschild, les equacions d'un forat negre. És a dir, tenim una teoria que explica una sèrie de coses que no se podien, que van entendre en aquell moment, però a més fa noves prediccions. Una, que hi ha solucions matemàtiques que descriuen uns forats negres, i unes altres és que aquesta teoria admet la solució d'ones, que són les ones gravitacionals. I això hi ha que dir que l'Einstein, el famós, el geni, no creia que els forats negres existissin a la naturalesa, i ell pensava que les ones gravitacionals mai serien trobades. Einstein... Per què pensava que no estarien mai trobades? Bé, per començar jo diria que Einstein no sempre tenia raó, perquè ara els forats negres sabeu que existeixen, tenim forats negres supermassius al centre de quasi totes les galàxies, inclosa la nostra, a més s'ha fet famós la foto del forat negre, i després tota aquesta culpa que ell pensava que les ones mai serien detectades, jo diria que no és tant culpa d'ell, sinó que estem a principis del segle passat i aquí tenim el concepte de sistema solar, Sol, sistema solar, però jo crec que, ja m'ho podrà corregir, que inclús el concepte de galàxia ni existia, i de fora de la galàxia encara menys. I tenim que tot el que són forats negres, estels de neutrons i de més, van ser simplement coses teòriques o ens matemàtics fins a la dècada dels anys 60-70, quan es comencen a trobar. Llavors, ell va fer càlculs. Ell va posar-se a fer càlculs de quina seria l'amplitud d'una ona gravitacional emprant planetes com Júpiter, Saturn, Júpiter sobretot, orbitant al voltant del Sol, que això seria el sistema típic, el sistema que hem observat fins ara, que eren sistemes binaris. Va fer els càlculs, massa, distàncies, velocitats en la que giren, va mirar l'amplitud de l'ona gravitacional i va dir, això no es podrà detectar mai. I llavors la vida et posa al teu lloc i exactament 100 anys després de la teoria... Exactament 100 anys després de que la teoria és anunciada, o exactament un segle després, se fa la primera observació directa de les ones gravitacionals. O sigui, no és fins al 2015 que es fa la primera observació? Correcte. Molt fort, això. 14... Això és d'ahir, eh? Això és fa 7 anys i mig. 14 de setembre del 2015. Contemporània. Un dilluns. I tu estaves veient un directe o no? Diguem que va ser un dia molt intens, perquè la setmana anterior havíem organitzat los encuentros relativistas españoles. Aprofitam els convidats... Sona una mica Iker Jiménez. Sí, sona Iker Jiménez, això. Els ERE. Els divendres aprofitam els invited speakers, perquè aquí la pela és la pela. Ja els tens allà a Mallorca i defendem una tesis doctoral d'Àlex Bañó-Viñuales, que ara està rodant pel món. I el dilluns comencen les classes. Jo dono la primera classe i el Sasha, que és el meu marit, me fa, quan acabo la classe, ja t'has mirat els mails, si has vist els gràfics, i dic, què em parles? A més, també tenien revisió de projectes i l'endemà hi havia que entregar la petició d'hores de càlcul al Mare Nostrum, aquí l'ordinador que tenim al voltant. I llavors es comencen que els europeus ja s'han donat compte de... Escolta, això estem parlant d'una causa massiva de dos forats negres bastant massius i ja que va esperar un poc més que els americans es despertassin i també teníem la sort que un estudiant de doctorat meu,
Miquel Oliver, feia 15 dies que l'havíem enviat al desert, a Hanford, Estats Units, i el van fer que xiqués, hi ha 9 hores de El diferència. guitarrista Antònia Font. En Joan, Miquel Oliver. Sí, és ell, no? És ell, no? No tinc ni idea. No tinc t'ho ni creguis, idea. Alicia, no t'ho creguis No perquè... tinc ni idea. Res. I llavors el van fer xicar i aquest, com que és mig hacker, doncs aquest se va tenir que estudiar que no hi hagués hagut res que hagués corromput el sistema i la naturalesa ens va fer un regal preciós. Alicia, perdona que ara faig una mica... Torno als inicis, perquè encara no ens has explicat què són les ones Ho he gravitacionals. fet. Segons Einstein, tenim que vivim en un espai-temps quadridimensional. 4 dimensions, Un 4D. 4D. 4D, Com el sí. cine. Com el? Com el cine. És a dir, 4D? aquí hi ha tres espacials i una temporal. I que està corbat. Bueno, hi ha que portar molta energia per corbar-ho, però bueno. I aquestes ones són petites pertorbacions damunt d'aquesta curvatura de l'espai-temps, que es produeix matèria que està en moviment, matèria accelerada. I, per tant, aquí a la Terra necessitem instruments com l'AIGO, que es posarà en funcionament la propera setmana, amb el seu proper període d'observació, necessitant tenir instruments amb sensibilitats tals que siguin capaços de mesurar distorsions de l'espai-temps per davall de la mil·lèsima, o ara 10 mil·lèsima, el tamany d'un protó. És a dir, que l'afectació en escala terrestre és molt petita. Bueno, l'AIGO té braços de 4 quilòmetres de longitud i llavors són capaços de mesurar distorsions de 10 a la menys de 8 metres, 10 a la menys de 9. En canvi, si haguessin calculat l'amplitud de la senyal de distorsió produïda per Júpiter al voltant del Sol, seria de molts d'ordres de magnitud per davall d'això. I per tant, Einstein va fer els números i va dir això no es detectarà mai. I les ones que han detectat ara, haguessi dit que aquesta és l'amplitud fa 50 anys, te diria això tecnològicament és impossible. És a dir, la tecnologia ha avançat moltíssim aquests darrers anys. Tenim llums làser, tenim interferòmetres, etc., que ha fet que això sigui possible. Quines són els objectes dels que podem detectar aquestes variacions, aquestes zones? Bueno, tenint tan present que la gravetat és la força més feble de la naturalesa, necessites coses que portin molta energia que siguin molt catastròfiques. És a dir, amb els detectors actuals i futurs a la Terra o a l'espai, només serem capaços de detectar els fenòmens més catastròfics i més energètics que ocorren a l'univers. És a dir, fusions de forats negres, fusions d'estels neutrons, supernoves o l'event més catastròfic que us podeu imaginar. Què és? Ai. El Big Bang. No, el Big Bang, però aquest és el més catastròfic que hem patit, diguéssim. Bueno, jo crec que aquest és molt important. I amb les ones gravitacionals, quan ho aconseguiguem, podrem aconseguir informació de què va passar en els instants posteriors a l'impacte quan l'univers no tenia ni tan sols un segon de vida. És a dir, aquestes ones són noves missatgeres de l'univers que ens porten informació, són uns altres missatgers, una part tenim la llum, els neutrins, les ones gravitacionals, que ens revolucionaran els conceptes actuals que tenim del cosmos. Llavors, per posar lloc una mica, hi ha uns objectes molt massius, molt potents, que modifiquen aquesta curvatura que parlaves, generen unes ones, i nosaltres des de la Terra, has parlat de l'AIGO, hi ha Virgo, no? Hi ha uns detectors, uns projectes que són 3, no? Com es diu el tercer? No me'n recordo. Bueno, tenim l'AIGO. Cagra, no? L'AIGO són els detectors americans, que són 2, de 4 quilòmetres de longitud, un a Livingston, Louisiana, i separat a l'altre extrem del país, a Hanford, a l'estat de Washington, és l'altre. A Europa tenim Virgo, de 3 quilòmetres de longitud, així per recordar Galileo, per estar a Caixina, que està a les afores de Pisa. Després hi ha un de molt petitó, que es diu Gio 600, que està a Hannover, que és com un prototip dels grans, dels germans grans, i ara a l'actualitat hi ha Kagra, que és el japonès. I en aquests moments hi ha projectes de fer-ne encara de més grans. I això està a la Terra. Aquests són els de la Terra. I són els que has dit Aquests que és la tenen una longitud. I pots explicar una mica
molt bàsic, però has parlat abans d'uns làsers que quan arriba l'ona es modifiquen una mica i mesures què és el que es mesura. Llavors, el principi de funcionament dels detectors actuals, no anaré als anys 70, ni 80, ni 90, ni 2000, perquè els actuals són detectors interferòmetres. És a dir, detectors que tenen forma d'L, una L gegant. L de braços de diversos quilòmetres de longitud. Els americans en aquest moment tenen 4 i els altres tenen 3. I el que fa és que empres llums làser i quan arribes a la part de llavors t'ajunten els dos punts de la L, el llum se separa, el llum se'n va als 2 braços, hi ha miralls, reboten moltes vegades i després se recombina. Si no ha passat cap ona gravitacional, es produeix una interferència destructiva i no passa res. Però si ha passat una ona gravitacional, farà, i depèn d'on ve l'ona, que la distància, la longitud dels braços hagi variat de forma distinta d'un braç respecte de l'altre. I mesurant quant ha canviat la distància relativa amb aquests 2 braços, podem tenir informació, podem mesurar aquestes ones. I llavors, hem parlat de les ones gravitacionals, de què les produïa, que és un objecte molt massiu, a molta velocitat. No té per què molt molt massiu, però és que detectarem aquí a la Terra estaran relacionats amb efectes molt catastròfics, amb cossos que s'estan movent, alguns d'ells quasi a la velocitat de la llum. La pregunta és, ens ha explicat com es produeixen, però per què es produeixen? És a dir, hem parlat de la simetria. Què passa dins d'aquest objecte massiu, en moviment, per emetre aquestes ones? És la mateixa... S'entén la pregunta o no? Diguem, tu tens, per exemple, la teoria electromagnètica. Aquí. Llavors, la teoria electromagnètica t'admet com a solució les ones electromagnètiques. I gràcies a aquestes ones electromagnètiques jo t'estic mirant i mos estem veient. Llavors, tu ara tens una altra teoria, la teoria de la gravitació, d'Einstein, la teoria de la relativitat general, que és una teoria que és molt semblant d'alguna manera a aquesta teoria electromagnètica, perquè les seves equacions també admeten una solució d'ona. I aquesta solució d'ona són les ones gravitacionals. És a dir, d'alguna manera, llum i ones gravitacionals són molt semblants. Les dues tenen propietats semblants, que són transversals. Llavors, què són? Sí, però per què un element simètric, depèn de quin moviment tingui, no les emet, i depèn de quin moviment tingui, sí que les emet? Perquè la mateixa teoria t'està dient, és que si contestes serà increïble, que les ones gravitacionals estan relacionades amb la derivada segona del quadrupol. Quadrupol? Del quadrupol. És com la distribució de la matèria. Llavors, si aquesta deriva... Perquè hi ha un moviment dintre del cos? És a dir, si es mou simètricament hi ha un equilibri, per tant no emet res, però en canvi si es desequilibra interiorment ho emet cap a fora, és alguna cosa així? Tot està relacionat amb que aquesta teoria tu tens que la massa i l'energia està relacionada amb la curvatura de l'espai-temps, que d'alguna manera hi ha una equivalència. Llavors, si tu tens matèria, massa, que s'està movent, la curvatura s'ha de canviar. I a més, com que produeixes pertorbacions, resulta que se te'n va d'alguna manera. Has encès aquí, tens una bombeta, et va llum, i el llum s'està propagant, les ones també aquestes se propaguen. Fa un dia només començar hem parlat del moviment. M'has dit que no tots els moviments emeten ones gravitacionals, no qualsevol objecte. Clar, ha d'estar accelerat, per això he dit derivada segona, acceleració. Fa uns dies vam parlar de forats negres amb la Mar, i vam parlar de l'exemple aquest del llençol amb una bola al mig, no? Que aquest és l'exemple típic. Jo entenc que si la bola gira així simètricament, el llençol es podria no moure, llavors no són ones, però si fots un moviment així una mica estrany, el llençol fa... No sé si això seria un bon exemple, no? Que es mou una mica el llençol i això són les ones. És tirar una pedra a un llac, estar quiet... És a dir, provoca un desequilibri. No, home, no. Per exemple, anem al forat negre. El forat negre aquí està com tirar una piloteta damunt un llençol o el que sigui. Què ha fet? Ha canviat la curvatura de l'espai-temps. Llavors, normalment, quan tu tires una altra piloteta, si el llençol estigués llis, anaria en línia recta. Si hi ha la pilota aquí enmig, que t'ha curvat, tu intentes tirar i ja saps que ja no va de línia recta. Curvatura. Molt bé.
Però si ara si aquest forat negre està fent coses divertides, aquesta curvatura no seria tan llisa, sinó que seria més divertida encara. Bueno, el llençol, mira, ens ha solucionat. Sí. Has parlat abans que ara al maig començarà una nova, s'engegarà. De fet, s'ha engegat ja. Bueno, ja duem algunes setmanes engegats. Això és un mes interessant, aquest. Els detectors. Això, pels que... ja us ho explico perquè això se'n diu l'O4, perquè és la fase quarta... És el quart període d'observació de l'Advanced Detector. Llavors, el 2015, quan es va fer la primera detecció, això seria l'O1. Bueno, allò també va ser el cap de setmana abans, era els dies abans d'engegar l'O1, també. És a dir, la primera detecció va venir quan estàvem en fase de proves. I hi ha hagut, des de llavors, períodes d'un any i mig, més o menys, de deteccions? O sigui, que s'ha engegat el... Hi ha hagut 3 períodes d'observació i de durades distintes. Però al voltant, uns mesos, un any, no? Més o menys? Uns primera 4 mesos, uns altres 9 mesos, i l'altre tenia que ser un any, i va ser un any menys un mes. Bueno, van ser 6 mesos, una aturada de manteniment d'un mes, i després tenien que ser 6 mesos més, però Covid provide, i tots a casa. Bueno, tots a casa, excepte un altre mallorquí, el Rodrigo Tenorio, que també el tenia al desert, que es va quedar un mes a l'observatori i 2 mesos a un apartament tancat. I ara començarà l'O4. L'O4. I què n'esperem d'aquest O4? Doncs... Bueno, no hem dit... Perdona, abans de parlar de l'O4, clar, fins a l'O3, el 2015 hem dit que es va detectar la primera, però fins... O sigui, O1, O2, O3, en tots aquests períodes s'ha detectat... Exactament confirmades per la detecció, la quantitat mòdica de... 90 deteccions. 90 deteccions 9-0. Forats negres binaris, estrelles de neutrons... Sempre han estat coses semblants, sempre han estat de sistemes binaris, de 2 cossos, que s'havien passat tots ells milions i milions d'anys dansant, ballant un al voltant de l'altre, però que arriben a les seves òrbites finals i llavors s'aferren, s'ajunten i se fusionen produint alguna altra cosa. I aquests cossos que han estat ballant i fusionant-se, majoritàriament han estat parelles de forats negres, però també han tingut parelles d'estels de neutrons i la darrera cosa que es va observar han estat parelles d'estels de neutrons amb forats negres. Això són els actors principals d'aquestes ones gravitacionals. I aquests són els que els hem detectat, aquestes ones gravitacionals. Sí. 90. Bueno, ara serien 90 confirmats i publicats. Aquestes ones gravitacionals que hem detectat, quin efecte pensem que tenen en aquest espai-temps que ens envolta? Bueno, al voltant d'aquests cossos... En quina mesura nosaltres pensem que ens pot afectar això? O com ho... Bueno, afectar... Què vol dir això d'afectar? Podem entrar en filosofia. Què vol dir afectar? Afectar amb el coneixement que tu tens sobre l'univers? Afectar en la vida quotidiana? Què vols dir afectar? Entrem-hi. Entrem a la filosofia, va. Entrem-hi. En la nostra vida quotidiana. Bueno, en la teva vida quotidiana pots pensar que una pertorbació d'aquestes tan petites tu estàs travessant constantment per ones gravitacionals i crec que no t'ha afectat per res. Això t'ho va dir la Nanda, O no ho sé. No, és a dir, el manco t'atravessen les ones de ràdio i les de més, i les X, i aquestes te poden afectar, perquè si voles molt te poden afectar, aquesta radiació. En canvi, la radiació gravitatòria, com que interactua tan feblement amb la matèria que no te preocupis, tu és quasi bé transparent a ella. Bueno, els primers detectors, gràcies al Joseph Weber, eren detectors ressonants, que eren com uns cilindres d'una tona o de diverses tones sòlids, que la seva idea era intentar veure com vibrava la barra. Això era la seva idea. I, bueno, no te veig tu com una barra d'una tona d'alumini o d'altres aleacions, i no. Sí. Hi ha piezoelèctrics aferrats. Entenc que a nosaltres no ens afecti, però quan parlo de la vida quotidiana no només em refereixo ni les teves cèl·lules, ni les teves cèl·lules. No, però al meu entorn, això notem algun efecte d'algun tipus o no? O per nosaltres és només una ona que rebem i això ens dona informació, és una ona que és, diguem-ne, del nostre entorn universal. És una ona extremadament feble quan t'arriba d'aquí a la Terra i que necessites els instruments, unes catedrals de la ciència, els instruments més sofisticats, òptics, que l'home mai ha dissenyat i mai ha construït per poder-les detectar.
I a nivell universal, quin efecte té? Moltíssims, perquè quan les estudiem ens aporten informació a distints camps, a l'astrofísica, a la cosmologia i a la física fonamental. És a dir, aquestes ones, aquests nous missatgers, ens ajudaran a donar resposta a tota una sèrie de preguntes. Algunes que les tenim posades i unes altres que les estem obrint, perquè només amb les 90 deteccions que hem fet, algunes són més importants que d'altres, ja inclús hem començat a qüestionar moltes coses que estaven com establertes i donades. Hem descobert una nova població de forats negres estel·lars de masses superiors a 20 vegades la massa del nostre Sol. Hem trobat forats negres de masses intermitges, que tenen una certa peculiaritat. També hem trobat uns forats negres d'unes masses difícils d'explicar i, per tant, ens qüestionam teories d'evolució estel·lar. I aquí a la Terra, hem pogut descobrir que, per exemple, en les fusions d'estels de neutrons, en particular del 17 d'agost del 2017, que va ser la primera fusió de 2 estels de neutrons que van detectar, l'única que hem pogut veure contrapartides electromagnètiques, és a dir, que hem vist l'ona gravitacional i la llum, amb tot l'espectre electromagnètic, ens van faltar els neutrins. És a dir, que van poder fer... Estava molt lluny. No, ha estat un dels més propers, d'alguna manera. Pels neutrins, pels neutrins estava lluny. Llavors, aquí van poder fer astrofísica de multimissatgers, és a dir, van poder veure el mateix fenomen de diferents maneres. Amb aquest, només amb una mesura, vam poder mesurar la constant de Hubble, la constant d'expansió de l'univers, que curiosament a veure que tenim una barra com un elefant de grossa, però el valor més probable va resultar ser el valor intermig de les dues teories o de les dues mesures que hi ha en tensió. Això en parlarem un altre dia. És a dir, que al final trobarem el punt mig a... No, però espera, i el més interessant... No, precisament al contrari. Bueno, això ja et dic que en parlarem un altre dia. I el més interessant encara és que tots els elements pesats que tenim aquí a la Terra, l'or, el platí, l'urani i tots els altres elements més divertits, una gran proporció dels elements d'aquests pesats que tenim aquí a la Terra provenen de les fusions d'estels de neutrons. I això ho vam poder confirmar amb l'observació d'aquest fenomen de 7 d'agost del 2017, per arruïnar-te les vacances d'agost, que després va poder ser observada amb lluny durant quasi bé un any, se va poder observar la quilonova i de més, i va desvelar uns grans misteris. És a dir, que el Carl Sagan tenia raó, que nosaltres som pols d'estrella. I que el tiempo es oro. I com que se'ns està acabant el temps, la pregunta que volia fer un moment és allò... Després tinc una intervenció. I tant. Aquestes ones gravitacionals, la pregunta és si ens plantegen que igual afecta la nostra observació de l'univers, és a dir, que algunes de les coses que donem per fetes a tema de distàncies, de com ens arriba la llum, perquè tal, sinó que aquestes ones pot ser que afectin els nostres càlculs, que hàgim anat equivocats amb alguns càlculs, perquè... Jo estic convençuda que estem equivocats no amb alguns, sinó amb molts de càlculs i amb moltes coses, i que jo espero que avancem molts en els propers anys. I amb els detectors actuals hem començat a obrir un nou camp, és un nou camp emergent, hem fet 90 deteccions, això no és res, això és la punta d'un iceberg. Ara començarà un altre període d'observació de 18 mesos, allà on podem passar d'aquestes 90 deteccions a diversos centenars, o potser milers, tot depèn de quan sensibles siguin els detectors, però és que d'aquí uns pocs anys, quan tinguem la propera generació de detectors, és a dir, a terra, en coses com Einstein Telescope o Cosmic Explorer als Estats Units, i a l'espai, amb missions especials com l'ISA, allà on Espanya i Catalunya té un paper extremadament important, en particular el centre allà on treballa el Lluís, que porta molt de temps fent inclús hardware, Carlos Sopuerta, fent el hardware i de més. Llavors, només amb Einstein Telescope farem milions de deteccions a l'any. Milions de deteccions, és a dir, farem astronomia d'ones gravitacionals de gran precisió. I això t'aportarà una informació impressionant. Jo crec que una informació més, és a dir, cada vegada que en l'astrofísica s'ha obert una manera d'observar ampliant l'espectre electromagnètic, hi ha hagut grans descobriments. I les ones gravitacionals no són una banda més d'aquest espectre electromagnètic, sinó que és tot un altre espectre, és a dir, pel músic,
allà on jo estic convençuda de que descobrirem fenòmens nous que a dia d'avui no ens podem ni imaginar. En aquest podcast tenim intervencions sempre que ens venen, preguntes que ens fan o intervencions d'artistes diversos. Com tu. Digue'm? Com tu. Com jo, com el Joan, com el Lluís, com tu. Doctora Cintes, ets una artista també. Trobes. Però avui tenim una intervenció que és post-mortem, perquè és d'un poeta que ja no és entre nosaltres, però és un gran poeta, que és Joan Brossa, que va fer un poema molt breu, ell va reflexionar sobre moltes coses, i et voldria llegir aquest poema per veure què en penses. És un poema molt breu, de Joan Brossa. Diu: però la fórmula que explica l'univers cap en una sola ratlla. Què en penses? Bueno, si jo agafo les equacions d'Einstein i ho escric en formalisme tensorial, t'ho escric amb un parell de lletres. Un parell mallorquí, són vàries. G-1 igual a T-1. Ja està. I aquí això ho explica tot. Ho explica tot clàssicament. Després hi ha les teories quàntiques que ho compliquen un poc més. Jo tinc ja les conclusions, Bueno, deixa'm acabar l'última cosa que li vull preguntar a l'Alícia. Volia parlar del que en particular és el teu interès amb aquestes. Perquè una cosa és detectar-les. Jo, per exemple, també n'he treballat amb el que has parlat de la quilonova, que això en parlarem també un dia. No de les deteccions d'ones. Què dius? M'està sortint fum del cap. Jo ja t'ho juro. Bueno, teniu els llibres al darrere? Sí, bueno. Ho expliquen? Però no me'ls he llegit. Afortunadament, perquè si no podria estar aquí. Per això et convidem, Alícia, perquè ens ho expliquis bé. Doncs en particular, el meu interès en aquest camp és a la quilonova, no? Que és com un transient, que es veu després amb llum i això. Però volia parlar del quin és el teu interès. Bueno, jo, com que el grup a Mallorca som un grup molt polaritzat. Llavors hi ha el meu marit amb els seus deixebles, que són els binaris, és a dir, sistemes binaris, i jo, en canvi, sóc la més avorrida. Perquè jo intento enganxar estels de neutrons, o púlsars. Un púlsar és un estel de neutró més divertit. Ja saben què és. Perfecte, així no tinc que explicar que és un estel de neutrons. Els fars. I els fars són preciosos. Bé, l'únic és que si les ones gravitacionals, quan arribarien aquí a la Terra dels sistemes binaris, estem parlant d'amplituds de 10 a la menys 18 metres, als detectors, o 10 a la menys 19, 10 a la menys 20, una cosa així, jo intento cercar ones gravitacionals procedent de púlsars, no de moltes galàxies llunyanes, no, de la nostra galàxia, allà on potser estic parlant d'amplituds de la ona de 10 a la menys 27, és a dir, de molts ordres de magnitud per davall, però amb la diferència de que la senyal no és de curta durada, sinó que és de llarga durada, que està emetent constantment. I a mi m'encantaria, és a dir, ja hi porto més de 20 anys perseguint aquestes ones, inclús d'abans que hi hagués els detectors, intentar trobar la senyal contínua d'un estel de neutron que pot estar aïllat o pot estar formant part d'una parella. Tot degut a la seva petita distorsió respecte de ser la pilota esfèrica. Jo persegueixo senyals contínues i espero jubilar-me, no sé si amb haver-les detectat o no, però si les detecto tindré informació sobre l'interior d'aquests estels de neutrons i com se comporta la matèria en condicions extremes. Perquè un estel de neutró té una massa entre una i dues vegades la massa del nostre Sol en un radi de 10 quilòmetres. Ho agafeu i ho poseu aquí amb la Garriga versió extended, i llavors això està accelerat, hi ha uns camps magnètics allà dintre preciosos, una compacticitat impressionant, i clar, i quan dos d'aquests se peguen una hòstia, llavors es poden explicar que tot l'or que porto jo avui ens ve d'allà. Bé, doncs, avui hem parlat de moltes coses. Déu-n'hi-do, Alícia, avui Déu-n'hi-do. Hem parlat de 4D, hem parlat de curvatures, de matèria accelerada, hem parlat de quadrupol, que ens has espantat, perquè hem pensat ja que venia la poli. Hem parlat de mesurar distorsions. Hem parlat de gent al desert. No sé quanta gent has enviat al desert avui. Tots els meus estudiants de doctorat. És que semblava una penitència, però bé, és igual. Més o manco, abans hi s'aprenen. Ja ho comentarem. Hi ha una cosa que m'ha inquietat molt també, perquè parlàvem de si entràvem a la filosofia, i en aquest moment justament has dit catedrals de la ciència, no? Hi ha instruments que són catedrals de la ciència. I una cosa inquietant és que l'observació del fenomen de la primera estrella de neutrons, si no em vaig errat, oi que era aquest, era el 17 d'agost del 2017, el dia de l'atemptat a les Rambles. Ha sigut una cosa increïble quan ho has dit, no? Bueno, tenint present que la primera, que era el dia catastròfic per mi,
Però és que el segon va ser el 12 d'octubre, el dia del Pilar. Ai, per favor. I la tercera detecció era del 25 al 26 de desembre, Nadal. Nadal, terrible. És a dir, a les deteccions nostres ens han arruïnat les vacances sistemàticament. Doncs és que tenim masses vacances. Religió i estat, Sí, religió, filosofia, estat, de tot. També què hem dit? Hem començat parlant de... Has dit, si canvien els cossos, canvia la curvatura de l'espai-temps. I canvien, no, si es mouen, és el que m'he equivocat. O si es mouen, no sé, però això és fantàstic, Llavors hem parlat que la teoria és del 1915 i que no es va fer la comprovació, més o menys, no sé si és el terme, fins al 2015, 100 anys després. No, d'aquesta darrera predicció que restava el darrer pilar de la teoria d'Einstein. Observació directa, perquè les indirectes ja es va portar un altre premi Nobel. El Hussey Taylor, el 74, va descobrir... Parlant de premis Nobel, Alicia, has dit textual Einstein ven molt. Per fi, el màrqueting també és a l'astrofísica. Home, jo m'he posat guapa. Està marcada, però manco. I també has dit que Einstein no creia que els forats negres existissin a la naturalesa. I hasta aquí puedo leer. Geometria és igual a energia... Cómetelo, Einstein. Has parlat també de les trinxeres. Per una vegada a la història hem anat a la guerra d'un soldat alemany de Potsdam, que has dit, no? Karl Schwarzschild. No vull repetir el nom. I m'ha agradat moltíssim, Joan, la primera incursió al costumisme en aquest podcast, no? Fins a 2 vegades has parlat del teu marit. Fins a 2 vegades. Això no havia passat mai, Ningú havia parlat mai ni de marits, ni de xurris, ni d'amantes, ni de res, És bé, és que ell va deixar un Max Planck per venir a Mallorca, per seguir-me. Jo crec que té el seu mèrit. Doncs mira, això enllaça molt amb el que et volia dir, i ara ja acabo, tinc només 2 últims punts. El penúltim, la gravetat és la força més feble de la naturalesa. M'ha decebut moltíssim, perquè jo la tenia en més alta estima. I l'última, les ones gravitacionals són missatges de l'univers. I aquí m'aturo, perquè per fi anem a la filosofia, per fi Mercuri, Hermes, fa acte d'aparició, i les ones gravitacionals són aquests missatgers amb les sandàlies alades que ens porten informació que nosaltres sabrem descodificar com a persones humanes. Brillant. Jo, Esteve, Lluís, Alicia, em quedo amb tot el que he explicat, que és superinteressant, i després de la teva conclusió apostoflant, que no puc afegir res, m'encanta allò de trobar-me a prop d'Hermes per fi i donar-li sentit a tot plegat una miqueta, en la mesura humana que podem. Sí que m'he quedat molt parat amb això de que amb les ones gravitacionals obrim un nou camp un nou espectre que desconeixem i que està per veure i que no sabem bé del tot, però sí que sembla que evidentment ens afecten constantment, igual a una mesura que no podem explicar encara, però que quan més detectem, més informació rebem, segurament ens donaran explicació de molts fenòmens que ens passen. No només a l'univers, sinó segurament a una mesura molt més propera, fins i tot entre nosaltres. Diem en broma que tu estaves notant ones gravitacionals, parlem en broma de telepatia, parlem en broma de moltes coses, de com notem la presència dels demés a prop nostre, i segurament tenen molt a veure amb aquestes ones gravitacionals que tot just ara comencem a detectar-les. I això m'ha semblat superinteressant i molt enlluernador. Ja està. I per tant cantaré una cançoneta que no sé si té molt a veure, el vent, però la cara al vent. Potser sí, perquè parla precisament d'allò que no detectem, que no li sabem posar un nom, que si li poséssim sempre se'ns escapa, però que en el fons sabem que hi és i per tant sempre busquem acotar-lo perquè ens afecta. Bé, doncs fins aquí el capítol de la veu còsmica d'avui. Ens acomiadem amb la interpretació musical d'en Joan sobre el nostre tema d'avui, les ones gravitacionals. Dedicada a l'Alicia, pel seu amor als llaüts menorquins, navegant per les ones gravitacionals. Una endevinalla marinera que diu així: des d'Orient fins a Occident, del Gran Sol fins Barberia,
He robat tots els tresors per riure'm del qui els tenia. M'he rigut de l'home mar i m'he saltat la jerarquia. M'han executat 1000 cops, però jo neixo cada dia. Ei, sóc aquí però tu no em veus. Ei, sóc aquí, sóc aquí. Ei, sóc aquí però tu no em veus. Ei, sóc aquí, sóc aquí. Faig del desig un ple. Si el que trobes companyia, si el que busca és amor, si no ho és obro ferida. Nedo sempre entre bons vins, petonejant l'alegria. M'emborratxo ben amarg, si no hi ha la taula amiga. Va! Ei, sóc aquí però tu no em veus. Ei, sóc aquí, sóc aquí. Ei, sóc aquí però tu no em veus. Ei, sóc aquí, sóc aquí. Sóc allò que no té nom, si el tingués mai no el diria. Sóc allò que no té nom, si el digués us mentiria. Sóc allò que no té nom, si el tingués mai no el diria. Sóc allò que no té nom, si el digués us mentiria. Ei! Un tros de tu, un xic de mi, trosset esclau, a un riff de rock, a un gotim de tren, a un cau de llop, un cop de sort, a un cop de vent. On sóc? Sóc aquí però tu no em veus. Ei! Sóc aquí però tu no em veus. Ei! Sóc aquí però tu no em veus. Ei! Sóc aquí però tu no em veus. Faig del desig un ple. Si el que desitja somia, si el que somia és amor, si no ho és obro ferida. I qui em vol pres no em trobarà, ni posant-me al punt de mira. Abraçaré aquell que em veu i el meu nom mai cridaria. Sóc aquí però tu no em veus. Ei! Sóc aquí però tu no em veus. Ei! Sóc aquí però tu no em veus. Ei! Sóc aquí però tu no em veus.